Ahora sí, chicos, la vostra que entra bé.
Fas mojitos. Allà estan fent-ne. Sense alcohol? Sí, allà en fan, en fan. Sense alcohol també? Sí. Ah, sí. I ara, anem al més difícil en tota la vida. Ja és difícil caminar sobre la corda, ja és difícil fer la figura, ja és difícil fer la balança. Thank you.